Ei, què tal, família? Benvinguts a un nou vídeo, el primer vídeo de 2023 així parlant a càmera. Feia bastant de temps que no feia un vídeo, en aquest cas un vídeo crítica, però així parlant amb vosaltres directament. Espero que estigueu bé, que hàgiu començat l'any 2023 amb molta energia i moltes ganes. Jo he tingut un temps una mica complicat perquè ha nascut el meu segon fill i la setmana passada no vaig poder publicar vídeo i aquesta, doncs mira, he pensat, estaria bé fer un vídeo crítica de The Last of Us, que ja va ser hora, i res, he pensat que podia ser un bon vídeo per saludar-vos també. Ja sabeu, podeu comentar, podeu deixar els vostres comentaris en la caixa de comentaris d'aquest vídeo i explicar-me a veure què tal us està semblant aquesta sèrie. Ja sabeu, i si no ho sabeu us ho dic ara, jo sóc un gran fan de The Last of Us. Vaig fer una enquesta aquí a YouTube, no sé si l'heu vist, a la pestanya Comunitat, no sé ben bé com surt, en el mòbil i en altres llocs, preguntant quin era el pròxim vídeo que volíeu que publiqués, i de moment ha sortit que voleu que segueixi amb Star Citizen, que és una de les sèries noves que hem començat, i això, no? I que jugui també doncs, a The Last of Us, a Death Stranding, alguns videojocs que he anat jugant també a Twitch, però que aquí a YouTube no he tingut temps d'editar ni a penjar. Però bueno, seguirem publicant vídeo setmanal, més o menys, a mida que pugui. Ara és una mica complicat, però bueno, faig el que puc. I res, avui volia començar l'any doncs parlant una mica de The Last of Us, la sèrie de HBO que s'ha estrenat doncs, farà 2 setmanes, ahir o abans d'ahir crec que va ser el segon episodi. He vist els 2 primers episodis en anglès, en versió original. M'agrada veure-us així perquè és l'idioma que també vaig gaudir el seu dia amb els videojocs. Ja sabeu que per mi The Last of Us és de les millors sagues que existeix i el primer, que és amb el que està basat aquesta sèrie o aquesta primera temporada de la sèrie, per mi un dels millors jocs, si no el millor, de la història del món dels videojocs. Així que res, que volia comentar una mica què m'està semblant aquesta sèrie. Faré una part sense spoilers i després una part una mica amb spoilers cap al final. És algo que estava pensant fer. Normalment ho faig a Twitch. Si heu vist el meu canal secundari, el Traster d'en David, allà podeu veure com faig crítiques de moltes pel·lis i moltes sèries, però normalment ho faig sense spoilers. I he pensat que per donar-li una mica més de suc a gent que hagi vist el contingut, que hagi vist el producte, doncs fer una part amb spoilers, que ho indicaré en algun lloc, posaré spoilers, perquè a partir de llavors només ho miri la gent que ja ha vist els episodis o que no li importa saber spoilers. Però bueno, anem directes i ràpidament a parlar sobre aquesta sèrie que compta amb el seu creador original, el Nate Dunham, que és de Naughty Dog, i això està molt bé perquè fa que segurament el producte sigui més autèntic o més semblant a l'obra original. He de dir-vos que jo no m'importaria o no m'importa quan fan una adaptació al cinema o a televisió d'un producte que és un videojoc i és bastant diferent o no s'assembla en res en el producte original, més enllà de les idees inicials, no? del projecte. Crec que si és una adaptació pot anar bé que sigui diferent, sobretot per la gent que ja hem viscut el joc. I és el que em passa una mica amb The Last of Us, no? Que realment el que han fet és una adaptació quasi al 100% del que vam veure en el videojoc. De fet, si avui dia aneu a YouTube i busqueu pel·lícula The Last of Us per veure la pel·lícula del videojoc, quasi estareu veient la sèrie igual, plano a plano, escena a escena, diàleg a diàleg, és tot exactament igual que el videojoc. L'única cosa que han fet és afegir-li contingut. Han afegit més explicacions d'on surt el virus. Suposo que sabeu com funciona The Last of Us, però The Last of Us està ambientat uns 20 anys en el futur. Ara seria actual, perquè ho han adaptat una mica que sigui actualment en el 2023, però bueno, en la idea original, en el joc original, era en un futur postapocalíptic, hi ha hagut una espècie d'invasió de fongs, uns fongs han contaminat a l'espècie humana i han fet que es tornin violents i que intentin propagar-se per tot el món. No? Hi ha com una pandèmia global i ha destruït el mode de vida que coneixem. No? I a partir d'aquí comença l'aventura dels nostres protagonistes, en Joel i la Ellie, i vivim aquest viatge amb aquests dos personatges. Llavors, la sèrie, el que és la sèrie i el videojoc van exactament igual, són els mateixos personatges, és la mateixa història, tenen inclús el mateix rol, i han fet un parell o 3 de canvis. Potser el més destacat és poder descobrir més coses d'aquest món, cosa que està molt bé, perquè t'expliquen l'origen de la pandèmia, t'expliquen una mica
et posen com en més context, no? També d'on venen els personatges, més escenes que potser en el videojoc, segurament per temps, no van desenvolupar, però que, bueno, que et posen en més context i que entenguis més la motivació de cada un dels protagonistes, no? Això ho valoro molt positivament, la veritat és que està adaptada molt bé a nivell visual, a nivell de fotografia, com que segueix també el joc, i el joc ja era cinematogràficament molt bo, doncs aquest bàsicament segueix el mateix rotllo, la mateixa atmosfera i tal, i realment queda molt bé. I ja està molt bé, a mi m'està agradant bastant, i només tinc dos peròs, i és que en el cas dels protagonistes, el Joel físicament s'assembla moltíssim al Joel del videojoc, el Pedro Pascal. La Bella Ramsey, en aquest cas, físicament no s'assembla tant a la Ellie del videojoc, però he de dir que a nivell de caràcter sí que s'assembla molt. Diguéssim que l'actriu, no sé si suposo que ha jugat als videojocs o ha vist la història dels videojocs i tal, però s'ha informat molt bé, realment el personatge s'assembla molt a com és en el videojoc. Cosa que he de dir que Pedro Pascal no tant. I ara anirem una mica a la part spoilers, vale? O sigui, fins aquí, diguéssim, la part sense spoilers, en el que bàsicament us recomano que veieu la sèrie si us molen aquest tipus de productes postapocalíptics, ciència-ficció, aventures i tal, no? A partir d'ara ja és parlaré una mica del que he vist de la sèrie. He de dir que hi ha uns canvis que no m'estan agradant gaire cap a on van. Vale? El primer canvi que no m'ha agradat és que hi ha algunes escenes que en el videojoc es lluita contra un enemic que és Fedra, que són els que controlen totes les úniques ciutats o les poques ciutats que queden en aquest món postapocalíptic. Han eliminat l'exèrcit de Fedra, diuen que existeix, diuen que hi és, i diuen que controla i tal. Hi ha una escena al principi del primer episodi quan fugen de la ciutat o quan surten de la ciutat sí que es troben a un de Fedra, però a partir de llavors no han trobat a ningú més, no? I hi ha escenes en el videojoc que lluitaven contra els de Fedra i aquí no hi surten, no hi són. Llavors, clar, no estàs tenint la part d'enemic persona, només tens l'enemic bitxo, diguéssim, no? Els infectats. Una altra cosa que han canviat és el caràcter del Joel. Jo, Pedro Pascal, no el veig com el Joel del videojoc. El Joel del videojoc, almenys tal com ens el presenten, és una persona desprovista de sentiments. Vale? Ha arribat un punt, el Joel li maten la filla, passen uns anys, es torna contrabandista, fa moltes operacions al marge de la llei i és capaç de matar a qualsevol pels seus motius personals, propis i pel seu propi benefici. I no dubta. O sigui, una de les coses que ens deixa clar The Last of Us al principi és que Joel és un assassí, és un contrabandista, és una mala persona, Joel. I aquí, en canvi, Pedro Pascal l'està humanitzant molt i fins i tot en una primera lluita que hi ha en la sèrie en la que li dona cops a un de Fedra per, diguéssim, treure-se'l de sobre i li pega moltes hòsties així de cop, pam, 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 es queda com mig, hòstia, què he fet, no? Es queda mirant la mà, tremolant i tal, i se'l veu molt més sensible a aquest tipus d'actes que no pas el que ens venen al videojoc. En el videojoc directament va amb la pistola i pum, fot trets al cap de la penya i es queda tan tranquil, no es preocupa per res. Llavors, aquí em sembla que estan fent un Joel diferent. Estan fent un Joel que et caigui millor. Cosa que no és o no hauria de ser el propòsit del The Last of Us, o no era el propòsit del The Last of Us original, que si ho sabeu, Joel era una mala persona, directament. I el que feien en el primer videojoc d'aquesta sèrie era que humanitzaven el Joel a mida que anava passant. O sigui, a mida que anaven vivint les aventures, el Joel i la Ellie, el Joel anava encarinyant-se de la Ellie i li despertava aquesta part humana, no? I crec que era una de les coses bones del videojoc, no? Despertar aquesta part humana a Joel, de venir d'una persona que és totalment freda a una persona que és protectora amb la Ellie. No sé, és algo que no m'acaba de... També us he de dir que són 2 episodis i hi ha hagut poca interacció d'aquest estil, no? Que puguis veure i tal. Hi ha un parell o 3 de converses,
però tampoc se'l veu a Joel lluitar molt, menys aquest de Fedra i lluitar contra un parell d'infectants. Realment s'ha vist poca cosa en acció, llavors no puc valorar molt el Joel venjatiu o lluitador per dir això, no? Que no és exactament igual com el del videojoc, tot i que físicament sí que s'assembla. I amb la Bella doncs, passa totalment al revés amb la Ellie, no? Físicament no s'assemblen, però de caràcter sí que és veritat que s'assemblen molt més. L'altre canvi que han fet, que he comentat abans, que és el tema de que Fedra no apareix per enlloc, fa que també canviï una cosa del segon episodi, que és un tipus de mort que hi ha a nivell d'infecció, no? I és que ens han desvetllat, que això podria ser perfectament, podria quadrar amb l'argument de The Last of Us original, és que els fongs, com que volen propagar-se, doncs ho puguin fer a través de la boca, no? Han canviat la mort de la Tess. En comptes de morir a mans de Fedra, de persones lluitant, mor per culpa dels infectats. Tot i que ja estava infectada i hagués mort igual. Però m'ha sorprès aquest canvi, la veritat, perquè no m'esperava aquest canvi. També han canviat algunes altres coses, La primera que es troben amb els chasqueadores, no sé com es diria en català, és en el museu, en el videojoc no és en el museu, és molt abans, a l'edifici abandonat. Han canviat algunes cosetes que suposo que, no tenen molt... No afecten moltíssim, diguéssim, a l'argument, així que no passa res. Però sí que, aquests petits canvis, doncs, fan que li doni un altre tipus d'aire, no? Fa que sigui una mica diferent. De moment trobo que la sèrie està bastant bé, la veritat m'està agradant, l'aniré seguint a veure què passa, a veure com es desenvolupa la trama. Trobo que inclús els personatges secundaris, com poden ser la Marlene, que ja se l'han trobat, la trobada amb Marlene també és una mica diferent, però segueix més o menys, a la Marlene sí que se la veu de caràcter i també de físicament igual. Més o menys els altres sí que puc veure que s'ha treballat i s'han fet que quadrin bastant. Farà falta veure com segueix la sèrie. No vull extendre'm molt més en aquest mini-anàlisi de la sèrie de Last of Us, però ja sabeu, pel carinyo que li tinc al joc, pel carinyo que li tinc als personatges, volia fer aquest anàlisi en el canal principal en comptes de fer-ho al secundari i deixar-ho aquí com un vídeo així rapidet que puc fer. No sé què opineu vosaltres, us està agradant la sèrie, l'esteu veient o esteu esperant a veure-la més endavant? Opineu en els comentaris i anem parlant. No faré més crítica dels altres episodis, sí que potser quan acabi la sèrie i l'hagi vist sencera, doncs faré una crítica ja vista tota en el canal secundari, a Twitch i en el canal secundari. I si us ha agradat el vídeo ja sabeu, el compartiu, feu like, us subscriviu al canal, que va molt bé, i res, que acabeu de passar molt bon dia. Vinga, fins la pròxima. Adéu, adéu!